Ciao gente, siamo un gruppo di matricole delle scuole superiori. Ora vi mostreremo il nostro video sulla distopia. Speriamo che ti piaccia. Abans d'explicar-vos el nostre treball, primer heu de saber què és l'utopia i la distopia. Una utopia és la idea o representació d'una civilització ideal, fantàstica, inimaginable i irrealitzable, paral·lela o alternativa al món real. També se li pot dir utopia a un projecte que es considera idònic o difícil de posar en pràctica. Es pot considerar una manera optimista de veure com ens agradaria que fos el món i les coses. En canvi, la distopia és el contrari d'utopia. Un tipus de món imaginari recreat a la literatura o al cinema que es considera indesitjable. La distopia planteja un món on les contradiccions dels discursos ideològics són portades a les conseqüències més extremes. Explora la nostra realitat actual amb la intenció d'anticipar com certs mètodes de conducció de la societat que podrien derivar en sistemes injustos i cruels. D'aquí que la distopia adverteixi sobre els perills potencials de les ideologies, pràctiques i conductes sobre els quals segueixen les nostres societats actuals. Des de fa molt de temps, les novel·les utòpiques estan molt present a la literatura mundial. Aquestes novel·les van ser escrites en èpoques on el que estava passant al món no era estable. Per tant, els autors creaven mons perfectes i idealitzats per evadir-se de la realitat. Una de les obres més reconegudes i importants de l'utopia és la de Thomas More, del 1516, anomenada Utopia. En aquesta obra, More descriu una illa fictícia anomenada Utopia, on s'implementa un sistema polític i social idealitzat que contrasta amb la realitat de la societat europea del seu temps. Utopia ha estat una influència important a la literatura utòpica i en l'exploració d'idees sobre govern, justícia i societat. No obstant, la primera que trobem són les faules d'Isop. D'una data aproximada al segle VII o al segle VI, aquestes faules són originàries de l'antiga Grècia i en aquestes trobem el grup d'històries que circulaven abans que l'autor existís, de manera oral i amb les mateixes característiques. Per una altra banda, tenim obres com els viatges de Gulliver o l'illa, on els autors creaven illes idíl·liques. En els viatges de Gulliver es veu un viatger que acaba a la deriva amb el vaixell i apareix en una illa on succeeixen diferents coses. La història detalla els viatges per diferents illes inventades. Aquesta obra és reconeguda pels seus contes orientats i va dirigir als infants. També és coneguda la pel·lícula passada en la novel·la innovadora protagonitzada per Jack Black, que amb els seus efectes especials dona ambició a un gran llibre escrit fa més de 300 anys. Per una altra banda, tenim obres les quals volien evadir-se de l'època en la que vivien, com algunes que eren escrites a la Primera Guerra Mundial i també a la Segona Guerra Mundial. Aquestes obres són Un món feliç, de Adolf Huxley, l'any 1932, on la gent es recuperava de la Primera Guerra Mundial i estava a punt d'entrar a la pròxima Guerra Mundial, és a dir, la segona. Per últim, i no menys important, tenim Els desposseïts, de Ursula K. Le Guin, del 1974. Aquesta obra va tenir bastant impacte. La història mostra els contrastos entre ambdós mons i els conflictes que Shebeck, el protagonista, enfronta. Explora temes com la llibertat, igualtat i el conflicte entre el benestar comú i personal. Una novel·la distòpica és aquella que representa un món o societat en què un fet modifica el curs de la humanitat i això genera un món indesitjable. Tot i que hi ha moltes novel·les distòpiques com Oryx i Craig, La paràbola del sembrador, El año del diluvio, Fahrenheit 451, 1984, Nosotros, La última migración, Mi Monticello, Todo va a mejorar, Poster Girl, La discoteca de Google, Clara y el sol, El libro azul de Nebo, Radicalizado, Nosaltres hem decidit destacar només algunes. Fahrenheit 451, feta per Ray Bradbury al 1953, parla sobre una societat futurista on els llibres estan prohibits i existeixen bombers que tenen com a objectiu poder controlar la població. La segona novel·la de la que parlarem és Nosaltres, publicada el 1924 per l'autor Yevgeny Zamyatin. En aquesta novel·la s'hi narra la història d'un enginyer fidel a l'estat que viu pertorbada la seva vida per l'aparició d'una noia difícil de computar. La tercera novel·la és Els jocs de la fa,
Són una sèrie de pel·lícules escrites per Susan Collins i publicades l'any 2008. Narra la història d'un esdeveniment televisat pel Capitoli on dos nens són seleccionats a l'atzar perquè s'enfrontin els uns contra els altres en un joc de supervivència. La quarta i última novel·la és Insurgent, feta per Verónica Roth el 2012. Narra la vida d'una noia que viu en una societat creada al començament de la Gran Pau, que ha decidit agrupar les persones en 5 faccions que intenten erradicar els mals de la guerra. Bona nit! Avui tenim amb nosaltres a la Rosa, una experta en cinema distòpic que per primera vegada ha participat a la producció d'una pel·lícula, la qual s'anomena Trans 2024, que ha sigut un èxit en dos joves. Un aplaudiment per la Rosa. Trans 2024 és una pel·lícula que està basada en un llibre. Com és fer pel·lícules que ja tenen la història feta? Doncs la veritat és que, bueno, és una experiència molt bona, però a la vegada és bastant complicada, perquè tens que fer la pel·lícula el més fidel possible al llibre. I, bueno, clar, hem tingut que buscar inspiració en altres pel·lícules distòpiques basades en llibres. Yeah. I en què pel·lícula us vau inspirar? Doncs algunes serien The Maze Runner, The Hunger Games, i una bastant antiga que es diu Fahrenheit 451, que té diverses versions en diferents anys. Aquestes són bastant conegudes. I què opines com a crítica d'aquestes pel·lícules? Doncs, per exemple, The Maze Runner, que va un noi que recorre la memòria i el tancar un laberint amb altres persones i amb monstres, misteris, etc. es té que adaptar i sobreviure. Com a crítica, diré que és un tòpic molt comú en les pel·lícules històriques, però la veritat és que té una història bastant interessant, intrigant, i que, bueno, els actors també fan molt perquè actuen molt bé. Doncs sembla interessant l'argument d'aquesta pel·lícula. I, mira, ara parla una mica de Fahrenheit 451. Quina de les tres pel·lícules que hi ha creus que s'apropa més al llibre? Doncs, objectivament, crec que la més fidel seria que el 1966. Bueno, Fahrenheit va a un noi, bueno, un bomber, que crema llibres, perquè és un món on els llibres estan prohibits, no? Però un dia coneix una dona que llegeix llibres i ell comença a llegir i s'adona de l'adoctrinament de la societat, no? I bueno, a part de que és bastant antiga, així, igualment la recomano a tothom, és molt bona. Doncs moltes gràcies per la teva participació al programa. Ens veiem aviat. Moltes gràcies. Adéu. Per això, no s'acaba aquí. Hi ha més amics a les distopies, a més dels llibres i les pel·lícules. We have carried out research around dystopian films. It should be informed in advance that, in this study, we have not included dystopian films based on books. All the tapes we will present to you were created directly as scripts. Dystopia represents a society apparently equal to ours, but with a different and unfavorable functioning, where its way of doing things is harmful. Throughout history, there have been many authors who have had the need to create dystopian works, either to put their creativity on paper or to make a social critic by greatly exaggerating a characteristic of our society. Many times, dystopia has served to warn us about the consequences that a new element could have in our lives if we use it or develop in a large scale. So, without more delay, we present you the dystopian films. We are going to start with The Matrix, a movie that premiered in 1999. This film raises the idea of a society in 2100 where robots have taken control over the people. All the human beings are connected to a machine that makes them believe that they live in a society similar to ours in 1999. Our main character has to escape the Matrix to free everyone.
This movie is a clear example of a dystopia. This film was born in the time where technology was beginning to take a lot of importance and developing so fast. So it formed another view. This movie was also a criticism of the society system that hides things from us, lies to us, and uses us to benefit the persons that have power. The second film is Isle of Dogs, that premiered in 2018, and the director is Wes Anderson. The story is set in Megasaki City, where by law, all the dogs have to be kicked out of the town. Out of the city, the dogs have to fight with each other and against the mountains of trash, where they live to survive. In this movie, a young boy will break the law and escape his city to find his dear dog and bring him back home. In this movie, we can see a parallel with the migratory problem and extreme nationalism. Lots of countries around the world reject immigrants, and some of them try to kick them out. In Time is a movie that premiered in 2011. This one talks about an alternative futurist society where literally time is money. People get paid with time, and some of them have lots of years old, meanwhile others are worrying all the time for the time that they have left. We can see criticism of the economic inequalities of our world, where the rich ones can invert their time for whatever they want and the poor live to work. This film takes place in a specific future. There is an overpopulation and plague is destroying farms and creating sandstorms. In addition, the level of the nitrogen is high, so humanity is a danger. Our protagonist is a former NASA engineer and pilot, Cooper, who now lives on a farm with his son Tom, his son Murphy, and his father-in-law. After many paranormal events that initiated a gravitational anomaly, both Cooper and Murphy found a secret NASA base, run by Professor Brand and his daughter Amelia. Why? They can save the world. That's why they have two plans. The first is to create a ship that can take humanity to a habitable planet, and the second is to involve the planet with frozen embryos, which would mean abandoning the people who want to land. We can see how in this film the biggest problem is a climate change, something that also worries us more and more at the moment, for example with the drought in many countries. I és que l'utopia i la distopia no només suren temes literaris i de cinemes, també juga un paper molt important en la moda, la música i l'arquitectura. Per exemple, Roberto Cavalli juntament amb Dior són marques de tendència estètica utòpica. Roberto Cavalli busca un balanç i una harmonia visual i incorpora pintures clàssiques en els seus dissenys. Dior, per la seva part, és de colors suaus i de tocs romàntics, delicats i amb elegància. Un altre exemple de moda utòpica és l'essència de Dior i Off-White en la Setmana de la Moda a París de 2022, on presenten les seves col·leccions a París, recorrent a l'utopia i l'art com a inspiració. Dior opta per una senzillesa i la perfecció clàssica, i per altra banda, la col·lecció d'Off-White s'autoanomena utòpica perquè busca un balanç estètic en les peces, una perfecció. Anem ara a la distopia. Una de les marques més significatives d'estètica distòpica és Balenciaga, i ho aconsegueix fent servir tons foscos i formes desagradables. Es desafia l'habitual i exagera en les siluetes, considerant-se moda lletja. També la col·lecció de primavera-estiu de Marc Jacobs es va fer distòpicament, el 2022. Es va fer per representar una realitat distòpica, perquè les dones no podien decidir per elles mateixes. En aquell moment, el Tribunal Suprem va derogar el dret de l'avortament als Estats Units. El lema de la col·lecció era: com explicaria a les meves filles que els drets reproductius de les dones no pertanyen a aquestes dones? És una col·lecció desagradable, amb molt dramatisme, volum i textures estranyes. Com ja sabeu, l'utopia i la distopia pot estar en molts àmbits de la nostra vida. Un d'ells és la música. Hi ha moltes cançons, grups, podcasts, el que sigui, que són utòpics i distòpics, el que mai ens hem parat a pensar. Uns exemples de música utopia seria primer el grup Utopia, que és d'aquí d'Espanya, té un àlbum anomenat Memòries de ficció, el qual té un ambient com de món ideal, d'estar en un món perfecte, no hi ha problemes, cosa que representa l'utopia. Després està la cançó Living in America de The Sounds, que és una cançó on explica la vida perfecta d'Amèrica, la vida somiada i tal, on molts interpreten la vida utòpica dels Estats Units
destacant els seus aspectes positius i motivant un optimisme i esperança a ella. I per últim, crec que és la cançó més coneguda de totes, que és Imagine, de John Lennon. És una cançó, com ja he dit abans, molt coneguda pel seu missatge de pau, i la de pau, de tranquil·litat i la visió d'un món sense barreres, que separi la societat en grups diferents i un lloc utòpic on la societat viu en harmonia i felicitat. I com ja he dit abans, igual que hi ha músiques utòpiques, també hi ha música distòpica. I tenim tres exemples. El primer és Event of Destruction, que és una cançó llançada durant l'època més crítica de la Guerra Freda. I en la cançó reflexa el descontent per la situació que estan passant i el temor de la situació. També preveu un futur incert si no s'aborden els problemes que estan succeint, com les guerres, la fam, la pobresa, que es reflecteix a la cançó. Un altre exemple és 21 Century Breakdown, que és una cançó que critica la societat actual, la societat del 2009, perquè la cançó va ser llançada en aquella època, i també critica el futur que ens espera si no canviem. Tot i que la distopia que surt en aquesta cançó no és l'acostumada que estem a veure, reflecteix aspectes de la distopia contemporània. I l'últim exemple és Disillusioned, que és la cançó més actual que tenim, ja que va ser treta el 2018, i aquesta cançó reflecteix la idea de despertar-se de la realitat i adonar-se'n de la falsedat que hi ha en aquesta societat moderna. Les lletres critiquen la dependència de la tecnologia, l'alienació social i el culturisme i consumisme que tenim defensat. I com he dit abans, hi ha molts exemples més que podríem posar, però aquests són sis cançons que destaco utòpiques i distòpiques, ja que hi ha moltes més i podríem estar hores parlant d'això. En un altre ambient on podem trobar utopia i distopia és a l'arquitectura. I un clar exemple és l'arquitectura utòpica de Ricardo Bofill. Ricardo Bofill va ser un arquitecte reconegut pel seu treball en l'arquitectura postmodernista i contemporània. Ha realitzat molts projectes durant la seva vida, però algunes de les seves obres més importants i més famoses són la Muralla Roja, el Palau de la Justícia, Walden 7 i les Espases de Bratxes. Walden 7 es troba a les afores de Barcelona i va ser construït el 1970 com a solució per al problema de les vivendes socials. La idea per a la construcció d'aquest edifici eren els veïns que l'habitaven visquin més en comunitat que en privacitat, però com sol passar en les utopies, el pla es va quedar en l'intent. Després, les Espases de Bratxes està a París i es va construir l'any 1983. La intenció va ser desfogar la ciutat superpoblada oferint vivendes assequibles. Aquest projecte tampoc va funcionar. I per últim, la Muralla Roja. El trobem a Alacant, a la vora del mar amb unes vistes precioses i una piscina al terrat. A l'actualitat, aquesta obra és molt important pels fotògrafs, bloguers i els amants de l'arquitectura. Speriamo che vi sia piaciuto il video. Ci vediamo presto. Arrivederci.